Hola, soc Anna, farmacèutica de la unitat de pacients externs de farmàcia de l'Hospital Son Espases. En aquest vídeo t'explicarem com funciona l'unitat. El seu metge li ha prescrit un medicament que només es dispensa a la farmàcia de l'hospital. Això passa amb alguns medicaments que precisen d'un seguiment més personalitzat. El seu metge l'enviarà a la unitat de pacients externs de farmàcia per una primera visita amb el farmacèutic. Allí podrà recollir la medicació del seu nou tractament. La farmàcia de l'hospital està a la planta -1 del mòdul B, a la zona de les consultes externes. En arribar, ha de treure un tíquet a la màquina amb la targeta sanitària o teclejant el DNI. Segui a la sala d'espera i estigui atent a la pantalla fins que surti el seu codi en vermell. En començar una medicació nova, els farmacèutics li proporcionarem tota la informació necessària i resoldrem tots els dubtes. Comprovarem que el medicament nou és el millor per vostè i que és compatible amb la seva medicació habitual. En cas necessari, revisarem la seva analítica per veure que el tractament és segur. En acabar, el derivarem amb infermeria per les visites successives. Hola, soc na Laura, una de les infermeres que li donarà la medicació, però abans de donar-li, li farem unes preguntes. Si li queda medicació a casa, quan es va posar la darrera dosis i si ha notat algun efecte secundari. Si ho veiem necessari, l'enviarem a l'equip farmacèutic. Abans de marxar, li donarem cita per la següent vegada que hagi de venir a recollir la medicació. És molt important que vingui a buscar la medicació respectant el dia i l'hora de la cita. Si ve sense cita o fora de l'horari programat, pot provocar retards importants per vostè i pels altres pacients i pot ser que no tingui la medicació preparada i hagi de tornar un altre dia a cercar-la. L'horari és ample. Tenim cites de dematí i d'hora baixa per adaptar-nos als seus horaris. En el cas que estigui malalt o no pugui venir a la cita, contacti nosaltres per telèfon o via e-mail. Recordeu que heu de dur el DNI o la targeta sanitari. Si el mateix dia teniu consulta metge o farmàcia, heu d'acudir primer al metge per si hi hagués qualque canvi de tractament. Recordeu que heu de dur una bossa o una gelera per recollir la medicació. Ajudeu-nos a cuidar el medi ambient. Recordeu, si vos heu quedat sense medicació, contacteu a nosaltres el més aviat possible.